Castelldor arriba a la primera cita més destacada a nivell internacional en el sector del vi. En aquesta ocasió tindrem un stand gran, renovat i modern, més adequat i més adient per compartir el nostre projecte amb els clients i els experts interessats en conèixer de prop tot el que està fent i tot el que està proposant Castelldor. Enguany Castelldor vol treure al mercat, dintre de diferents novetats, un cava de xarel·lo. Aquest cava serà 100% ecològic i el que vinem a buscar els aromes secundaris de fermentació d'aquesta varietat i una mica la peculiaritat que té dins les varietats que formen el pastís de les varietats autòctones del cava, que és el que majoritàriament treballem un 100%. Sí, per nosaltres la Barcelona Wine Week és un punt on ens retrobem amb els nostres distribuïdors i importadors del nostre país i de fora del nostre país, i també és un lloc on nosaltres presentarem les noves novetats per aquesta temporada, per aquest exercici dins de Castelldor.